Hola companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un pis de 188 metres situat a la zona del riu, podríem dir davant mateix de Cap Pont, zona universitària i la zona centre de Lleida. Mireu quin pedazo de cuina teniu aquí per estar amb tota la família. Teniu una zona amb vistes a l'exterior, super xula. Aquí tenim la passarel·la cap a la universitat. Un raconet on podeu posar la taula, ja veieu que teniu molt espai de copi. Aquí a la cuina, com veieu, està encara per estrenar, teniu els plàstics i tot, la part del forn. Tenim rentavaixelles integrat, dos piques, mango extensible, una passada. Tenim amagada la caldera, és una Victoria 2020F, nova a estrenar. Llavors us vull presentar un dels menjadors més xulos que hem tingut aquest any. Fixeu-vos quin espai de menjador. Tot això amb una terrasseta aquí a la part de fora amb vistes a l'exterior. Sou els únics de l'escala que tenen aquesta terrasseta. Tancaments de PVC amb doble vidre, portes correderes. Mira quins radiadors més xulos. Aquí ens trobem amb un pis que té aire condicionat per conductes, com podeu trobar aquí les reixetes. I tenim la zona del rebedor separada. Aquí tenim la zona de les habitacions i us comento, no tinc massa bateria, per tant no sé si ho podreu acabar de veure. Però tenim un quarto de bany supergran amb banyera. Tenim dues habitacions, una mica més de passillo, ara sí, i dues habitacions més. Aquí tenim quatre habitacions, de les quals una és una suite amb bany, però fixa't quin tamany d'habitacions. Aquí t'està fent 12 metres ben bons d'habitació. Un balcó més a la part de darrere. Tenim 6 metres més. Té vistes a la zona aquesta interior. Aquest és un edifici bastant senyorial, cara vista de color blanc. Teniu parquet de roble, portes de roure. Mira quin tamany. Aquesta seria l'habitació petita. Aquí us hi cap, dos crios i creixent més la família. La tercera habitació, i aquesta seria la suite principal que té quarto de bany. Fixeu-vos, hola companys, quarto de bany, amb la banyera al fons, els sanitaris tots són de disseny. La veritat és que estan per estrenar. Tenen un disseny bastant guapo, com bastant pensat, les seves claus de pas, i aquesta és l'habitació. Doncs bé, companys, aquest pis, com esteu veient aquí, vora 160 metres útils, dels 188 construïts, té plaça de pàrquing al mateix edifici i estem parlant de 300.000 euros de pis i 24.000 euros la plaça de pàrquing. És una de les més grans que té a la comunitat i per tant està bastant buscadeta. Me torno a despedir, quarto de bany, ja ho sabeu, si esteu interessats en fer visites, truqueu al 973 10 22 86 i jo, el Marc Oliver, us l'ensenyaré i a partir d'aquí en parlem. Aprofiteu ara. Merci, companys.